De marques centenàries, empreses que tot just acaben de néixer i que s'incuben i prenen forma en un nou espai, el 22 arroba, que tot just fa una setmana que s'ha posat en marxa. S'hi han instal·lat projectes relacionats amb els videojocs i la telefonia mòbil i es preveu que el 2015 n'hi hagi ja una quarantena. Són emprenedors de 8 empreses diferents que des de fa una setmana desenvolupen els seus projectes en aquest nou espai del 22 arroba. Tots ells han estat escollits pel programa Game BCN, una iniciativa que pretén posar en marxa diversos projectes locals relacionats amb el sector del videojoc i que ha arribat amb 3 objectius molt clars. Promoure la generació d'empreses en videojocs en aquest país, atraure talent de fora perquè estableixin les seves empreses a Catalunya i enfortir l'ecosistema o el hub de videojocs que hi ha actualment a Barcelona. Aquest no serà l'únic programa, n'hi haurà 2 més, que en aquest cas volen captar emprenedors d'arreu d'Europa i del món. Els projectes seleccionats treballaran en aquestes instal·lacions per consolidar-se com a empreses tecnològiques, les anomenades start-ups, i ajudar així a enfortir el teixit emprenedor de la ciutat. Es preveu que a principis de 2015 una quarantena de projectes treballin en aquest espai de 1.500 metres quadrats, ara 8. Més enllà del Mobile World Congress, més enllà d'esdeveniments i de coses que fem a la pròpia Mobile World Capital o amb els nostres socis, hi ha una convicció que tenim i és que tot el que es pugui fer doncs que quedi per sempre, no? Que quedi el màxim temps possible, no? Que és el llegat. Aquest espai, l'EM Startup Barcelona, representa un pas més, segons l'Ajuntament, en l'aposta de la ciutat per consolidar-se com a capital mundial del mòbil i projectar-se com un pol de referència mundial en projectes tecnològics.